Doncs, bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta darrera sessió d'aquest seminari de transició energètica al món local. No, ja torno a explicar la presentació perquè els altres 2 dies més o menys compto que la major part ho ha assistit a les altres sessions de dimarts i de dimecres. Recordar-vos que totes les ponències s'enregistraran en vídeo i les tindreu disponibles d'aquí uns dies, conjuntament amb la documentació i una relatoria, resum de la sessió d'avui a càrrec d'Ecoserveis. I en tot cas sí que vull especialment indicar que som dia 7 de maig i que avui s'escau justament que fa 40 anys que la Diputació de Barcelona va crear el Servei de Medi Ambient, que és on treballem nosaltres, diguéssim. I per tant, doncs, és un plaer que la Diputació, a través de Medi Ambient i també des de Medi Ambient, impulsant la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, que són les dues entitats que avui organitzem aquest seminari, doncs bé, com a celebració, que no és la que voldríem, però és la que tenim, el dia d'avui, doncs aprofitarem aquests 40 anys i fem aquest seminari com a expressió d'aquesta feina que fem dia a dia i que és el que seguirem fent, no? Per tant, ànims a tothom, cuideu-vos, ens veiem a l'última hora per acabar de fer la despedida d'aquest cicle d'avui, tot i que continuarem les properes setmanes, i ja us deixo amb Ecoserveis per dinamitzar la sessió d'avui amb els nostres tres ponents. Quatre ponents avui, perdó. Gràcies, Enric. Felicitat a tot el Servei de Medi Ambient i a Diputació, doncs, per l'efemèride d'avui. Bueno, comencem amb la part final d'aquella sessió que havíem de trobar-nos tots presencialment i que no ha pogut ser. Avui centrada en autoconsum en habitatges de protecció oficial. Per això tenim avui quatre ponents amb presentacions compartides. En primer lloc parlaran Juli Fernández de l'IMAP, de l'Institut Municipal d'Habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, i Irma Soldevila de l'Agència d'Energia de Barcelona, que presentaran, doncs, com s'està treballant des de l'Ajuntament de Barcelona tot el tema de l'autoconsum compartit. Faran la presentació combinada, així que em sembla que, Juli, tu comences i després la Irma. Si voleu compartir pantalla, em sentiu? Perfecte. Un moment, vaig a compartir pantalla. Sí, si et pots mirar d'activar la càmera també, Juli, si et veurem. Gràcies. Disculpa, un moment. Em veieu bé ara? Tothom em sent? Perfecte, gràcies. Bé, bon dia, doncs, Enric, Marta i a tots a l'organització, moltes gràcies per convidar-nos, primer de tot. I comencem perquè, bé, tenim bastantes coses a explicar des de l'Ajuntament. Jo farem la presentació conjunta amb la Irma. Jo, la primera part, diguéssim, com a representant de l'IMAP, donaré una mica el punt de vista de com a promotor públic, d'una mica del recorregut, d'objectius i visió pel que fa a tot el tema de disseny d'edificis i de la importància que està prenent tot el tema de la fotovoltaica. Una mica també la normativa que ens acompanya i ens recolza per anar apretant amb tot aquest tema. I en la segona part mostraré una mica totes les dades de projectes que tenim en curs en diferents fases on s'ha implementat fotovoltaica per fer autoconsum compartit. Començo, doncs. Una mica, ja des de fa anys, l'IMAP doncs, té una visió i uns objectius d'incrementar el grau de sostenibilitat dels edificis per un tema de responsabilitat ambiental compartida que tenim tots, crec, i també molt important per anar reduint la factura energètica dels nostres usuaris en la mesura del possible. I, òbviament, per aconseguir aquests objectius, això passa per uns criteris de disseny, que són aquests tres que podeu veure aquí. El primer de tots i més important és la reducció de demanda energètica en els edificis mitjançant mesures passives. La segona és doncs, l'augment de l'eficiència en el consum d'energia i també això implica
una tendència que és l'electrificació de totes les demandes. I la tercera pota, i la que està prenent més força i que és l'objecte del que parlarem avui, és doncs, l'augment de producció d'energia d'origen renovable i, en especial, la fotovoltaica. Des de l'IMAP fa temps que vam establir uns criteris propis, tant de demandes, d'eficiència, etcètera, etcètera, que han estat, bueno, doncs, han estat recolzats per normativa que ha aparegut i que ens és d'aplicació des de fa molt poquet i que una d'elles és el protocol Red d'Energia per a edificis municipals que va redactar l'Agència de l'Energia i que ens és d'aplicació des del gener de 2019. I cal recordar que els objectius d'aquest protocol, en quant a demanda, són qualificacions energètiques d'edificis A i demandes parcials de calefacció i refrigeració mínim amb qualificació B. És a dir, són requeriments força exigents, però que ens obliguen a anar un pas més enllà en tot aquest tema. I després, com no, pel que fa a generació d'energia, el requeriment és generació màxima. És a dir, estem obligats a instal·lar fotovoltaica i justificar per què no utilitzem part de les cobertes per instal·lar-ne més. Vull dir que el requeriment és molt exigent i crec que està molt bé. Mentrestant, si recordeu, l'any passat es va aprovar el Real Decret d'autoconsum d'energia elèctrica i, per tant, va canviar també una mica el panorama d'algunes promocions que ja teníem en curs i ara veureu el que hem fet en aquests casos. I, òbviament, d'aquí molt poc serà ja de vigent el nou codi tècnic que també, diguéssim, ajuda a millorar totes aquestes qüestions de disseny d'edificis que estava comentant. Amb l'agència ja portem molts anys col·laborant, afortunadament, i ja el 2018 ens vam proposar estudiar l'autoconsum fotovoltaic compartit en tres promocions. Nosaltres vam dir que sí, sense cap mena de dubte, i després la Irma us explicarà una mica l'estat d'aquests tres projectes. Bé, ara passaré a comentar-vos una mica la situació actual de promocions on hi ha instal·lacions d'autoconsum compartit. Obres en curs és el primer quadre que podeu veure. Són dues promocions que inicialment es van projectar amb una instal·lació fotovoltaica que havia d'alimentar l'equipament que tenen en planta baixa, però arrel de l'entrada del nou decret, del nou Reial Decret d'autoconsum, vam creure molt positiu fer l'adaptació a l'autoconsum compartit per bonificar els veïns. Llavors, això són dues promocions que, diguéssim, que són les que tenim més a la vora per diguéssim, intentar aconseguir un cas d'èxit que puguem replicar i que amb l'agència també treballarem les següents setmanes perquè la primera de les obres de Germanetes de gent gran, de 47 habitatges, s'està pràcticament acabant l'obra i tenim moltes ganes de posar-ho en marxa. Després, els altres tres projectes que veieu a continuació són la iniciativa que ens va proposar l'Agència de l'Energia per treballar a l'autoconsum compartit en edificis d'habitatges socials previ a l'entrada en vigor del Real Decret d'Autoconsum. Aquestes tres promocions estan en fase d'inici d'obres actualment i bé, doncs tenim un escenari de dos anys d'obra fins que no es posin en marxa. I, per últim, a nivell de projectes en curs i de projectes que ja s'estan tramitant sota aquest protocol de l'Agència de l'Energia que us comentava a l'inici,
són totes aquestes promocions on podeu veure la relació amb el nombre d'habitatges, el tipus d'autoconsum que s'ha plantejat i la potència instal·lada en cada una d'elles. Bé, podreu consultar aquestes dades perquè entenc que tindreu les presentacions a l'acabar totes les jornades, però estem força satisfets de l'esforç que hem fet i bé, creiem que d'entrada, per ser les primeres promocions que tramitem sota aquest protocol, creiem que aconseguir mig quilowatt pic per habitatge és una dada que està força bé. Per últim, i abans de donar pas a la Irma, bé, com anem cremant etapes amb aquesta qüestió de la fotovoltaica i ens preguntem què ve a continuació, durant tot aquest, diguéssim, recorregut que tenim amb la tramitació de projectes amb l'agència, doncs hem identificat ja alguns reptes que hem d'anar treballant, que són els següents. Un és fer compatible la generació fotovoltaica amb altres usos dins de les cobertes i això ja implica qüestions de llicències urbanístiques, d'impacte paisatgístic, que s'han de treballar perquè la integració arquitectònica d'elements de generació crec que encara no està del prou desenvolupada. Després hi ha temes a treballar en els models de gestió de les instal·lacions, com són el manteniment, el monitoratge i la gestió energètica de les mateixes. Després necessitem, crec que tothom, sí o sí, posar en marxa i legalitzar administrativament l'autoconsum compartit per intentar replicar-ho i tenir un cas real del que podem extreure dades. I després, molt important crec jo, que ja estem començant a treballar amb aquesta qüestió, és la formació pròpia, òbviament, perquè crec que necessitem aprendre tots dels casos pràctics que puguem tirar endavant. Doncs formació pròpia i els propis usuaris d'una promoció per l'autonomització d'aquest autoconsum. Ja no és només una cosa individual, sinó que es pot extrapolar a nivell comunitari. Dit això, doncs passo la paraula a la Irma, que diguéssim acabarà de donar-vos la visió com a Agència de l'Energia de Barcelona. Moltes gràcies. Irma, estàs? Juli. Passo la paraula, Molt bé, merci. Tanco micro. Bueno, bon dia i moltes gràcies a Ecosapeix, a la Diputació, per convidar-nos i felicitats a la Diputació per aquests 40 anys. Agafo el testimoni del Juli i continuo amb la presentació, no? Una mica explicant el per què som tan exigents en quant a la generació, no? Com ha apuntat el Juli. Doncs perquè a Barcelona ens trobem en un context d'emergència climàtica, vale? Vam declarar l'emergència climàtica el 15 de gener i a més tenim un pla clima que amb dos documents tenen uns objectius molt, molt ambiciosos en temes d'increment de la generació energètica local i renovable. Tenim l'objectiu de multiplicar per 5 la generació solar a la ciutat l'any 2030 i la declaració concreta amb uns paràmetres, amb uns números més concrets, que seria l'incorporar més de 6 megawatts pic en l'edificació municipal i més de 30 i 35 megawatts en el parc residencial, terciari i industrial. I per tant, a banda de més objectius, i per tant, aquests objectius són tan, tan grans que hem d'aprofitar totes les oportunitats que tenim com a ciutat per generar. Com apuntava el Juli, ara mateix ens trobem en un moment en què és favorable el marc normatiu que tenim, no? Aquest marc normatiu ens està acompanyant amb aquest objectiu que estem plantejant i ens obre la porta a plantejar instal·lacions interessants i més enllà del que plantejàvem abans, que era o bé instal·lacions bàsicament per autoconsum i lligats a aquest consum base o instal·lacions que si no teníem a on consumir-les, doncs les havíem d'abocar a xarxa, no? I, per tant, el poder plantejar un autoconsum compartit, un autoconsum col·lectiu, per nosaltres era molt interessant, no? Per poder promoure a nivell de ciutat l'autoconsum i més a una ciutat com Barcelona, que és molt densa, que està molt construïda, que és molt compacta, que bàsicament el que tenim són edificis, construccions verticals, no?
I, per tant, per nosaltres, precisament les cobertes d'aquests edificis són el principal potencial que tenim com a ciutat per incrementar la generació energètica local i renovable. També com a agència, sabeu, i com a ajuntament, estem impulsant el que és l'aprofitament de l'espai públic, però al final el gran potencial que tenim són les cobertes. A Barcelona s'ha de dir que tenim una superfície de sostre residencial de vora 63.000 metres quadrats, a milions de metres quadrats. Per tant, són molts, molts metres quadrats per aprofitar. A més, un altre gran objectiu que tenim com a ciutat... Juli, pots passar la pàgina, sisplau? Un altre gran objectiu que tenim com a ciutat és que aquest autoconsum residencial esdevingui una quotidianitat, és a dir, que no faci por a generar les comunitats de veïns. I aquest no fer por o que sigui interessant, creiem que passa per impulsar el que és l'autoconsum compartit, perquè hem fet diversos estudis i tenim algunes experiències d'autoconsum lligat als usos comuns i veiem que en aquest sentit l'aprofitament és relativament baix per una comunitat de veïns si només anem a connectar l'autoconsum als usos comuns. I, per tant, el poder compartir l'energia generada fa molt més interessant aquest tipus d'instal·lacions i treure'n el màxim aprofitament. Perquè al final, no ens enganyem, aquest autoconsum va directe a ser un estalvi en factura. Aquest estalvi en factura al final és el que segurament ens mourà els que estem conscienciats i els que no estem tan conscienciats. I per tant, el primer que necessitem o que creiem que necessitem i que volem impulsar com a administració són casos d'èxit de la ciutat que permetin normalitzar aquest tipus d'instal·lacions. I en aquest voler tenir casos d'èxit i començar a treballar, nosaltres com a agència veiem que el residencial és un sector que té molt interès i per això fa 3 anys ja, o 2 anys i pico, com deia el Juli, els vam anar a buscar perquè precisament a l'Ajuntament el promotor públic d'habitatge és precisament l'IMAP, no? I aleshores, dintre d'aquesta línia de treball que teníem, els vam anar a buscar per plantejar-los. En el moment en què hi havia el Real Decret el 15/2018, que ja apuntava la possibilitat de compartir energia, d'agafar projectes que ells tinguessin en marxa i on haguessin previst posar fotovoltaica, en aquest cas era pels equipaments o pels usos comuns que tenen aquests edificis d'habitatges, d'agafar i dir, vale, imaginem-nos que fem aquesta instal·lació i anem a fer un autoconsum compartit pels veïns. A veure quins beneficis podríem tenir, què els hi podria aportar. I aleshores vam... I els vam reformular. O sigui, i vam anar a aquests criteris que dèiem, no? Agafem i anem a reformular, a maximitzar aquest autoconsum i a veure quin profit en podem tenir i per què és interessant. Bueno, com deia el Juli, el primer és perquè aprofitem una coberta i anem a generar energia. I el segon interès, o la segona oportunitat interessant que veiem és que si podíem posar una instal·lació d'autoconsum compartit, aquesta instal·lació podia ser una energia gratuïta que permetés als veïns d'aquests blocs d'habitatges d'aprofitar-se d'un estalvi de factura elèctrica. No? Era una manera de dir-li, bueno, en un context en què... en què tenim un habitatge que estem construint, que a més són habitatges, tots aquests nous habitatges que es construeixen des de l'IMAP tendeixen a electrificar les demandes, és a dir, que al final estem passant a un ús tot elèctric i amb el corresponent impacte en factura. Doncs anem a veure de quina manera podem compensar aquest impacte en factura mitjançant aquesta instal·lació fotovoltaica. I això ho hem plantejat amb ells en l'edificació nova, però també ho estem plantejant en l'edificació existent, és a dir, quan rehabilitem, no? Quan rehabilitem un habitatge, també ens passa, no? que podem tenir agafem un habitatge vulnerable, el rehabilitem, el posem en condicions de confort i al final el que tenim és que aquest habitatge té més consum del que teníem. Doncs aquí també li veiem una oportunitat a la fotovoltaica per compensar aquest sobreconsum. Bueno, tornant als 3 casos que vam fer amb l'IMAP, el que vam fer va ser això, precisament, agafar aquestes 3 promocions, que eren la de Lluís Borrassà, Escola Picàncer i Puigcerdà, i proposar aquest canvi amb la configuració de la fotovoltaica. En 2 d'ells vam anar a 2 instal·lacions en mode autoconsum compartit amb multicomptador, és a dir, eren habitatges bàsicament de lloguer per jove, amb una a mida, i el que vam fer va ser transformar aquesta instal·lació i plantejar un repartiment d'aquesta energia.
I una tercera promoció, que era la de Puigcerdà, que era un edifici de característiques una mica diferents, ¿vale? Perquè era un habitatge pensat per gent gran, més tipus dotacional, més tipus residència, i aquí vam plantejar la possibilitat de posar un comptador únic i després fer un repartiment d'aquesta energia per cada estança, diguéssim. I això ho vam fer aquests tres projectes, que ara són els que s'estan licitant i bueno, que es van licitar i ara estan construïts, tot i que aturats. I l'altra cosa que hem fet amb ells també és ajudar-los amb aquesta promoció que comentava el Juli de Germanetes, d'adaptar els esquemes, no? Una mica, la instal·lació estava feta, no? Pues com adaptar l'esquema elèctric perquè es pugui autoconsumir energia en aquest sentit. Què ens queda per fer ara mateix? Doncs, bueno, tenim aquestes tres promocions en marxa que tenen un calendari més a llarg termini. Tenim aquesta promoció de Germanetes que té un calendari molt més ajustat i que ens obliga a treballar. I què és el primer que hem de treballar? És la gestió d'aquest autoconsum. Com farem el repartiment d'aquest autoconsum? No? En principi, nosaltres ens estem plantejant de fer un repartiment fix, no? Perquè al final és una instal·lació que com o sigui, que l'IMAP posarà en aquest edifici i que beneficiarà tots els veïns, ja que potser veiem que inicialment el repartiment fix creiem que ara per ara és el més just i més amb el marc que tenim actualment. Però això no treu que, com que també monitoritzarem aquests habitatges, el consum d'aquests habitatges, doncs puguem plantejar millores en quant al repartiment. També s'està apuntant de que havia sortit la possibilitat de fer coeficients horaris, no ho sé. Anirem seguint a veure si podem al final convergir a la millor solució i més justa per a tots aquests veïns. L'altre tema que també estem valorant és què farem si hi ha excedents, no? Amb els excedents, si farem compensació simplificada, o farem venda. El que sí que tenim clar és que caldrà un gestor, no? I més en un context com el de l'habitatge social, un gestor d'aquesta energia generada i repartir. Aquí veiem que les comercialitzadores poden tenir un paper molt actiu. Nosaltres a nivell municipal sabeu que tenim Barcelona Energia, que és la comercialitzadora pública, i pot ser que sigui interessant el seu paper. Aquí les comercialitzadores en si són bastant claus. L'altre tema que hem de definir o que ens queda i que ja estem treballant és el model de gestió i manteniment de les instal·lacions fotovoltaiques. A nivell municipal, la gran majoria d'instal·lacions ara mateix les tenim mantingudes per un operador públic municipal, que és Terça, i hem de veure com encaixa en aquest model de gestió quan ja entrem en un àmbit més privat. Vale. I sobretot el que volem treure d'aquests casos és molt anàlisi i per tant els volem monitoritzar al màxim per extreure dades reals i veure realment si hi ha opcions de repartiment que siguin més, que permetin fer un aprofitament òptim d'aquesta instal·lació de generació. I tot això també per fer un bon acompanyament per si podem ajudar a una gestió d'hàbits, a una gestió de la demanda, un canvi de comportament que permeti maximitzar l'aprofitament de la instal·lació fotovoltaica i que també ajudi els veïns i veïnes també a reduir la seva factura. I què esperem d'aquests casos? Doncs el que esperem és principalment ser exemplificadors i disposar de casos d'èxit. ¿Vale? Ja comencen a haver casos que han sortit per iniciativa privada. Doncs volem sumar casos en aquests casos d'èxit per demostrar que generar energia és possible, que autoconsumir i autoconsumir de manera compartida també és possible, que té molt interès. També poder oferir aquest acompanyament i des de l'experiència i el coneixement directe, no? No només des de l'oficina, sinó també des de tenir l'experiència en haver fet instal·lacions. També per poder disposar de protocols i procediments per a la realització d'aquest tipus d'instal·lacions. No? Sovint ens venen a consultar, doncs creiem que al final fent instal·lacions és la manera millor de tenir experiència i poder aconsellar des de l'experiència. I també, com deia el Juli, per començar a treballar un model d'autoconsum i de gestió i acompanyament energètic en aquests usuaris o en aquests veïns que ocupen aquest tipus d'habitatges. I per què no, doncs, valorar també aquesta manera de fer en autoconsum compartit amb altre tipus d'equipaments o multiequipaments que tenim a la ciutat i, si més no, pues servir d'exemple, no? i de tractor perquè s'impulsin iniciatives similars a les que estem impulsant nosaltres des de l'Ajuntament a nivell privat. I, bueno, i fins aquí arriba la presentació i després, si teniu dubtes o preguntes, encantats de poder. Gràcies, Irma. Gràcies, Juli.
La veritat és que bueno, el paper exemplificador que teniu, el rol exemplificador que teniu als municipis ajuda doncs, a la resta de ciutadans a que puguem després anar al darrere i superar les barreres de forma més senzilla. També bueno, hem volgut en aquesta sessió mostrar dos tipus d'aliances, no? Entre la mateixa administració, aquí hem vist l'Institut Municipal d'Habitatge i l'Agència d'Energia de Barcelona col·laborant per impulsar instal·lacions d'aquest tipus. En les següents presentacions veurem aliança entre tipus d'administració, no? En aquest cas Generalitat i administracions locals. I seguim amb Fernando Aranda, de l'Institut Català del Sol, que ens explicarà doncs, l'experiència, bueno, com transformar uns recursos disponibles des de la iniciativa de la Marató Energètica a autoconsum compartit. Fernando, com vulguis. Has d'activar el micro i la càmera. No et sentim, Fernando. A veure, sí. Ara sí. Vale. Si comparteixes la pantalla. I tant. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per l'oportunitat d'explicar-vos aquesta iniciativa, a veure, que per nosaltres és molt gratificant. Jo crec que pot ser interessant. Ja no només efectes tècnics, evidentment molt, molt interessant, perquè parlem d'una iniciativa a nivell d'autoconsum molt, molt bona, no? Ja més replicable, etcètera, etcètera. Però sobretot per nosaltres un tema social, emocional i molt interessant, no? Com és aconseguir uns recursos mitjançant l'esforç una mica de tothom per destinar-los a una acció pues, tan interessant com és l'autoconsum amb un destí que ja veureu, ara us explicaré quin és. Estic intentant obrir el compartir, però a veure si ho aconsegueixo. Bueno, vaig començant. En principi, us vaig explicar el que és el tema de la marató energètica, sobretot en el resultat de la que es va fer l'any 2019, no? Que va ser la de l'any passat. Aquest any ja s'ha fet. Com sabeu, la marató energètica és una festa, per dir alguna cosa, una manera d'aconseguir uns recursos econòmics per tal d'ajudar o de pal·liar o de lluitar contra la pobresa energètica. No? Aquests recursos s'han d'aconseguir doncs amb l'estalvi de... Hòstia, em sap greu, però és que no tinc la mà... No, hòstia, faig el de compartir contingut i no se m'obre. Ho compartim nosaltres, no et preocupis. Ah, perfecte, vale, gràcies. Bé... Disculpeu, és que entre que... A veure, aquí jo, poder-ho veure? Vale. Molt bé. Bueno, jo he obert, espero que si vosaltres des d'allà em podeu compartir, doncs pues perfecte. Vale. Bueno, en principi, el que us comentava, la Marató és una actuació que es fa des de... dirigida en aquests moments per l'ICAEN, amb la intervenció de moltes institucions que ajuden i que la finalitat que té és justament això, no? Mitjançant una sèrie d'accions, de bones pràctiques, de sensibilització, etcètera, respecte a l'ús de l'energia i al consum, dintre de, sobretot, edificis de titularitat pública. No? Fins l'any passat, fins 2019, la Generalitat no havia intervingut de manera directa. No? És a dir, sí que hi havia les tres edicions anteriors que la Diputació de Barcelona, com a un dels líders, els 10 ajuntaments i bueno, hi ha alguna altra administració pública
que havien cedit part dels seus edificis per tal d'aconseguir aquests reptes. No? A partir de l'any passat, la Generalitat va decidir intervenir també i es van inscriure 16 edificis de 9 departaments de la Generalitat. No? Aquests edificis són variats, és a dir, n'hi ha des de, jo què sé, el Museu Nacional de Catalunya a CAPS o a seus de departaments. Com veieu, és un tema molt variat. Fernando, si ens vas dient quan canviem la diapositiva, perquè te les estem canviant des d'aquí i així ens dius en quina vols que ho posem. Bueno, de moment és la primera ja. Llavors, amb aquesta intervenció, què vam aconseguir? L'any passat, parlo de l'any passat, una reducció d'un 14% dels consums d'electricitat, dels consums, no dels preus, diguem-ne, no dels imports, el 46% del consum del gas i el 14% del consum de l'electricitat. Això, traspassat a diners, representaven 39.152 euros, que són la quantitat, estic parlant només, de la recaptada pels 16 edificis de la Generalitat participants. Quan parlem del global, estem parlant de 126 edificis. És a dir, el projecte que us expliquem avui només correspon a aquest paquetet, diguem-ne, que és el de la Generalitat. Com aconseguir aquestes accions? Doncs, bueno, evidentment, sempre són accions que no afecten a modificacions directes, ja veureu que indirectes sí, però directes no, de les instal·lacions. És a dir, no val que durant aquest mes de febrer, que és en què es desenvolupa la marató, canviem, per exemple, les bombetes o canviem l'equip de climatització per no sé què, perquè això seria aprofitar la conjuntura, no? Però, bueno, llavors, són accions pròpies dels treballadors, entre cometes. És a dir, la marató podria ser una aportació dels treballadors de les entitats aquestes públiques que participen per tal de recaptar aquests diners, amb una mica d'esforç, una mica. En el cas d'Incasol, quin esforç va ser? Pues, jo què sé, des de suprimir un dels ascensors per incentivar que la gent pugés caminant i, bueno, evidentment, continuaven funcionant els ascensors, però la baixada de l'ús va baixar molt i, a part, es va notar la reducció. Jo què sé, baixar la pressió de l'aigua per tal de que es reduís pues, el cabdal i aconseguir un estalvi, etc etc. D'aquest tipus, és a dir, accions que afecten directament al treballador, per dir-ho. Són accions que fa el treballador, no l'empresa. L'empresa només el que fa és els diners estalviats conforme a la factura de l'any anterior, doncs aquests diners, dipositar-los per tal de fer aquesta acció. El destí de la recaptació, doncs, evidentment, accions contra pobresa energètica. És a dir, hauríem de buscar algun projecte que ens pogués servir doncs, bueno, per fer aquesta inversió. No? Sisplau, si passeu. Llavors, el primer planteig que ens van fer, on destinar els diners? Per sort o per desgràcia, hi ha molts llocs en els quals poder donar diners contra la pobresa energètica. Dic per sort perquè significa que hi ha una sensibilitat i que hi ha molta gent que s'està dedicant justament a això, però per desgràcia és perquè hi ha molta necessitat. Tant de bo seria que no calgués, que no hi hagués aquest problema. Però, bueno, per desgràcia el tenim, per tant, sort que tenim que hi ha molta gent que està dedicant els seus esforços per tal de pal·liar això. No? Llavors, ens va plantejar i, bueno, trobàvem, evidentment, entitats pròpiament fundades per treballar contra la pobresa energètica, hi ha ONGs, hi ha serveis socials municipals o supramunicipals, PAEs, entitats del tercer sector, que evidentment tots els aniria molt bé una ajuda, no? Evidentment. Però llavors nosaltres vam plantejar, ostres, nosaltres que tenim l'experiència com a promotors públics d'habitatge social, que evidentment tenim dintre dels nostres edificis molta gent amb precarietat de tot tipus,
per què no atrevir-nos a ser nosaltres els que estudiem aquest tema, no? Sí, si passeu... Llavors, quins criteris hauríem d'aplicar per fer aquest projecte, no? En primer lloc, com us he comentat, és una aportació dels treballadors, encara que sigui pròpiament l'empresa la que deposita els diners, perquè l'esforç és comú de tots els treballadors de l'edifici. Que no ha de servir per pal·liar responsabilitats del promotor. És a dir, el que no podem fer és destinar aquests diners a unes responsabilitats pròpies del propietari. Si aquell edifici no té unes condicions correctes d'aïllament, doncs no podem pal·liar amb aquestes donacions al millorar els aïllaments, per dir alguna cosa, no? Tampoc ha de representar cap cost suplementari als destinataris. Això és obvi. O sigui, el que tu no pots fer és prendre una decisió per fer una intervenció que aquests diners signifiquin un augment de despesa per part del destinatari, encara que sigui en altres àmbits. És a dir, que, no, que sí que els rebaixi la factura elèctrica, per dir alguna cosa, però els augmenti una altra, no? Que els guanys siguin atemporals, és a dir, si el problema és hivern, que per pal·liar un problema d'hivern no l'estiguin pagant tot l'any, no? Que sigui un guany que sempre funcioni tot l'any. Que sigui un projecte replicable, això és fonamental per l'experiència, no? Que serveixi per pal·liar el tema de pobresa energètica. I l'objectiu final, quin seria, en definitiva? El reduir el risc de pobresa energètica amb una reducció de la factura final, és a dir, que els diners que tingui aquesta gent per passar el mes en tots els sentits, que se'ls rebaixin. Amb les mateixes, sempre amb les mateixes condicions, és a dir, no podem dir que paguin menys però estiguin més putejats o millors, no? Evidentment, des del nostre punt de vista, els habitatges socials de titularitat pública tenen molts casos de persones amb pobresa energètica. Llavors vam dir, ostres, plantegem a ICAEN, que era l'organitzador, diguem-ne, per part nostra, per què no intervenir dintre d'un edifici que sigui dels nostres, no? Ho vam proposar perquè, evidentment, amb els recursos que teníem recaptat d'Incasol, que eren uns 3.000 algo d'euros, no podíem fer gaire cosa. I llavors, amb el conjunt, segurament sí que teníem un projecte molt bo. Ho vam proposar i a tothom es va adherir. Els va agradar molt i es van adherir. Si passeu al següent, sisplau. Llavors, vam estar mirant el nostre mapa, vam mirar quins problemes teníem i vam trobar a Sant Julià una promoció que de l'Ajuntament ja ens havien comunicat que hi havia persones amb problemes socials, bueno, socials de tipus de recursos energètics, que bueno, era un problema important en conjunt. Llavors, ho vam avaluar i vam trobar que podria ser una oportunitat. Llavors, al mirar, bueno, evidentment, tenia un plus que era doncs, que pertany a la comarca d'Osona i a la comarca d'Osona tenim la sort de que hi hagi una persona com és en Gil Salvans, molt, molt potent, molt capacitat en temes energètics, al qual vam recórrer, li vam dir, escolta, mira, tenim aquesta possibilitat, ell ens ho va agrair, es va incorporar des del primer moment, amb tot el coneixement que té, no només de temes energètics, sinó de la problemàtica que hi havia en aquest edifici, que ja els hi havia arribat, i vam decidir actuar sobre aquesta promoció. Bé, aquesta promoció és de l'any aproximadament 2000, 2000 i poc, és de lloguer assequible i té com a problema o com a possibilitat, jo crec que ara ja és més possibilitat que problema, que és de... és tot elèctric. Llavors, quan en habitatge públic pensem en tot elèctric, podem pensar, sí, per una banda, ostres, és que la factura elèctrica és molt més alta, sí, però per una altra banda el que hem de pensar és que
no hi ha dos contractes diferents, és a dir, no tenim un contracte elèctric i un contracte de gas. En aquests moments, amb un contracte elèctric, tenim la possibilitat de poder fer un projecte com el que hem pensat fer o el que estem ja fent, no? Si tinguéssim un contracte de gas, segurament haurem de replantejar-nos d'una altra manera. El contracte de gas està molt bé, sí, és molt més eficient tèrmicament, a part de l'aerotèrmia, que el contracte elèctric, però en temes de clima, però té un problema, que és que durant 3 mesos, 4 mesos, depèn de la zona climàtica, 2 mesos, 1 mes, depèn de la zona climàtica, ens estalviem molt en temes tèrmics, però hi ha uns altres mesos que també estem pagant un mínim, que són molts diners, amb una demanda tèrmica molt més baixa. I això no ens canvia. Llavors, un tot elèctric pot ser una oportunitat molt bona. Llavors, el projecte consisteix, al final, en una instal·lació d'autoconsum fotovoltaic. Vam trobar que eren molts diners i que segurament podríem tenir un sobrant, i amb aquest sobrant estem pensant substituir les plaques, per exemple, de cocció, posar-les molt més eficients, o substituir els forns, posar-los més eficients, anar a buscar solucions de substitució d'elements que hi són i que podrien quedar-se perfectament, perquè com a promotor no tindríem a priori una obligació estricta en posar-los més eficients respecte a la normativa d'aquells moments. Evidentment, ara ja seria una altra cosa, però val la pena, evidentment, canviar. Llavors, l'equip inicial va estar constituït, en principi, per delegació de tots els participants per part de la Generalitat en Incasòl, amb el suport, ja no diria suport, és que és quasi lideratge per part de l'Agència Local d'Energia d'Osona i pel Consorci de Serveis Socials, que ens va ajudar a determinar, juntament amb els serveis socials de l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta, de determinació d'aquests problemes de pobresa energètica. No? Vam tenir un recolzament molt potent per part, o tenim un recolzament molt potent per part de la Diputació de Barcelona, que ens ha regalat, per dir-ho d'alguna manera, o ha finançat el que és el projecte, la redacció del projecte, i esperem, o tal com ho tenim tancat, diguem-ne, amb l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta, que aportarà tota la part, diguem-ne, de taxes i llicència d'obres, etcètera, etcètera. Sisplau, si passeu. Llavors, l'estat actual, ja per terminar, seria, en principi, ja vam tenir l'autorització de despeses, és a dir, ja vam rebre, si no físicament, el document conforme se'ns passarien els diners del projecte, diguem, de la intervenció. Es va signar a primers de març, per sort, el conveni entre el Consorci, el Consell Comarcal, el Consorci de Serveis Socials, el Consell Comarcal i nosaltres, per tal de fer la intervenció conjuntament. Tenim ja el projecte redactat, aprovat i com veureu, està en fase de contractació, amb en principi pendents d'adjudicació, però que aparentment tindrem un sobrant per tal de fer alguna coseta més. Ja per terminar, en principi, us volia fer una pequeña cunya d'un altre tema, que és molt més res, és... Ara, a començaments d'any, hem iniciat un projecte europeu que es diu Sinikia, que és per tal de fer edificis, diguem-ne, d'energia positiva. Fem nosaltres, ens toca fer la prova pilot dintre de l'àmbit mediterrani i, estem treballant en un edifici que intentarem que aporti més energia de la que consumeix. En principi, sembla ser que ho aconseguirem, sembla ser, estem començant ara, però la idea és intentar aconseguir-ho amb l'ajuda de tots els socis. I res més, moltes gràcies, i ara en Gil us explicarà la realitat interessant. Gràcies. Gràcies, Fernando.
Sí, ara anem a mirar doncs, l'altra cara d'aquest projecte, aquesta iniciativa d'instal·lació a Sant Julià de Vilatorta. Ens la presenta el Gil Salvans, responsable tècnic de l'Agència Local d'Energia d'Osona. Quan vulguis. Vale. Bon dia a tothom. Se'm sent bé, Marta? Sí, perfecte. Vale. Bon dia a tothom. Primer de tot agrair a la Diputació i a Ecoserveis convidar-nos a aquesta jornada. Felicitats a la Diputació de l'Àrea de Medi Ambient pels 40 anys. I miro de compartir la presentació per continuar una mica tot el que ha explicat en Fernando i acabar d'explicar aquest projecte que per tots és molt, molt motivador i també donar les gràcies a Incasòl per haver pensat en la comarca d'Osona amb les problemàtiques que tenim. Entenc que es veu el projecte. La perfecte, sí. Doncs bé, res, un petit apunt de l'Agència Local de l'Energia d'Osona. Jo crec que la gran majoria que som aquí ja ens coneixem. Bàsicament, nosaltres, com sabeu, fem contractat energètica en 49 ajuntaments de la comarca d'Osona. Portem diferents projectes molt enfocats en l'àmbit municipal. Però sí que aquí, abans de començar la presentació, m'agradaria destacar el projecte Ni un watt més ni un watt menys, que vam iniciar el 2013, que anava sobre pobresa energètica. I que aquí és el projecte que ens vincula amb l'Incasòl, amb Diputació i que va parar finalment amb el projecte de compartit d'energia. Com s'arriba a l'autoconsum compartit a Sant Julià? Jo crec que un dels valors d'aquest projecte és que quan el visualitzem o quan ja l'estem executant, segurament a dia d'avui estarem executant o instal·lant plaques, però el fet del Covid ens ha frenat una mica el tema d'adjudicació i execució. És una suma de tres projectes que jo penso que per si sols tenen molt valor. El primer, no m'extendré, que és la Marató d'Estalvi Energètic, que en Fernando ha fet una explicació i del valor que té tot això, tant a nivell de pedagogia com també d'estalvi. Un segon projecte que ara explicaré breument, que és el projecte de renovables per a tothom de la Diputació de Barcelona, que és, com ha dit en Fernando, qui ha redactat el projecte executiu d'aquesta actuació. I finalment el projecte Ni un watt més ni un watt menys que vam començar a l'Agència de l'Energia més el Consorci de Serveis Socials del Consell Comarcal d'Osona, que era un projecte bàsicament enfocat a temes de pobresa energètica a la comarca. De tot això n'ha sortit el que podem dir un projecte d'autoconsum compartit en pisos de protecció oficial a Sant Julià. I esperem que sigui el primer de molts projectes que puguin anar sorgint a la comarca. Per situar-nos, el projecte Ni un watt més ni un watt menys que hem portat a terme des de l'any 2013 a la comarca d'Osona. Bàsicament és un projecte de lluita contra la pobresa energètica molt similar al que s'ha anat fent a molts territoris, a moltes ciutats i així, fent tallers pràctics, tant a tècnics de serveis socials com a usuaris, realitzant visites d'avaluació energètica en llars, actuacions energètiques agregades com compra d'estufes i compres de punts d'il·luminació eficient, electrodomèstics. I també vam signar un protocol de col·laboració entre el Consell Comarcal i una empresa elèctrica per a aquells usuaris que no tenien el bo social. Tot aquest projecte per això ens va servir per detectar unes zones d'elevada necessitat d'intervenció, és a dir, el que en algunes ciutats havien fet com Sabadell o així és en temes de zones calentes a nivell de pobresa energètica. I aquí sí que vam detectar, en molts casos, blocs d'aquests de protecció oficial, blocs d'aplicació i gestionats per l'Agència de l'Habitatge, en que el fet dels usuaris i així hi havia problemàtiques a nivell de poder pagar les factures i, sobretot, més que pagar les factures, que també poder tenir les condicions necessàries per poder viure. L'altre projecte, que faig una breu introducció i que en el cas que hi hagi dubtes podeu exposar-ho en el xat i suposo que la gent de l'Oficina de Canvi Climàtic de la Diputació us podrà explicar amb més detall el que consisteix, és el projecte de renovables per tothom. Han començat ja fa un temps que treballen des de la Diputació de Barcelona a l'Oficina de Canvi Climàtic. L'objectiu és que ningú es quedi enrere amb la transició energètica, és a dir, la transició energètica l'hem de fer, sí o sí, i per tant hem de posar-nos tots a treballar-hi, però hi ha persones que poden quedar enrere, és a dir, la transició energètica passa per una inversió molt important i aquí no podem deixar enrere ningú. La principal actuació de la Diputació és un suport tècnic en la redacció dels projectes executius per autoconsum compartit en habitatges públics de lloguer. I aquesta fotovoltaica el que ha de servir és reduir el cost energètic d'aquests habitatges. És a dir, tant el cost dels consums comunitaris, però també compartit amb el
lloguer i que són persones vulnerables en aquests blocs de pisos. S'han iniciat quatre projectes a Sabadell, Terrassa, Manresa i el que avui us explicarem de Sant Julià de Vilatorta, on a través del finançament d'Incasol, a través de la Maratona, dels estalvis de la Maratona Energètica, l'estem tirant endavant. Per situar-nos una mica, una breu pinzellada de l'edifici, és a dir, ja el Fernando l'ha situat una mica. Jo volia situar més el contorn, és a dir, Sant Julià de Vilatorta és un municipi de la comarca d'Osona. Estem parlant d'un edifici de 3.000 habitants, un ajuntament de 3.000 habitants, un municipi petit, per nosaltres ja és mitjà a la comarca, però és petit a nivell general. Destacar un clima fred, no estem en alta muntanya, però sí que a Osona hi ha una demanda de 6-7 mesos l'any de calefacció. Això és important. Parlem de vivendes, de pisos de protecció oficial, de vulnerabilitat, etc. És un bloc de 16 pisos de protecció oficial. Tenim pisos d'una i de dues. Com ha dit el Fernando, tot elèctric, calefacció amb radiadors, aigua calenta sanitària amb termos elèctrics. Tenim una instal·lació d'aigua calenta sanitària amb energia solar que no està en funcionament. Necessitaria una inversió pel manteniment i seran una de les coses a estudiar en una posterior fase a fer. Hi ha una elevada banda de calefacció, perquè els aïllaments no són del tot correctes, és una construcció antiga i, per tant, segurament per un àmbit com el de Sant Julià de Vilatorta, els aïllaments haurien de ser millorables. El fet d'aquesta demanda de calefacció i persones vulnerables ens produeix dues situacions que es donen en molts casos en aquest bloc de vivendes, que és o no encendre la calefacció i, per tant, no arribar als 18 graus, o encendre la calefacció i rebre factures d'energia que els usuaris no poden pagar i que després aquí darrere el Consorci de Serveis Socials i l'Ajuntament han de fer-hi front. Els pisos actualment tenen ocupació plena, amb famílies de tot tipus. Tenim famílies d'un membre, de dos, i de tres i de quatre. La majoria d'ells són famílies vulnerables i amb pocs recursos. I pel que fa al tema elèctric, tenim 17 comptadors elèctrics, 13 dels pisos i el de la comunitat. Val a dir que és un edifici que a l'Ajuntament li preocupa molt, fa molts anys. És a dir, quan vam parlar amb el Fernando de que teníem aquest edifici i quines possibilitats teníem, de seguida ens hi vam posar tots de cara, l'Ajuntament, l'Agència, el Consell Comarcal, el Consorci, perquè és un municipi petit, 3.000 habitants, i tenen una situació en aquest pis, en aquests pisos, però són pisos d'emergència social i els produeix l'Ajuntament, la regidoria de Serveis Socials i també l'enginyer, tothom està preocupat per veure què fer amb els usuaris d'aquests pisos. Per tant, ho vam veure com una gran oportunitat. Ja hem vist les imatges abans que ha explotat el Fernando, seria aquest bloc de vivendes. La teulada seria aquesta que veieu aquí, on a la cara sud-est es posaria una part de les plaques i a la sud-oest la resta, com veurem a continuació. Per què aquí? Ja ho he anat explicant, pisos de protecció oficial, per tant, estem parlant de persones vulnerables, segurament sempre estarà habitat per persones vulnerables, esperem que puguem anar-ho reduint amb mesures i actuacions, pisos 100% elèctrics. Els usuaris i les persones residents en aquest pis fa molt de temps que reclamen millores a l'espai, que estan parlant amb l'Agència d'Habitatge, necessiten millores, què passa amb les plaques tèrmiques, passen fred, passen calor, per tant, és un pis ja amb problemàtica. A més, a través del projecte Ni un bat menys, ni un bat més, vam auditar diferents pisos de diferents característiques d'aquest bloc i, per tant, sabem una mica els perfils dels usuaris i això ens ha servit també per redactar el projecte. Hi ha una ocupació plena del bloc, que també és important, i jo crec que també perquè tothom ha volgut fer-hi hi ha moltes entitats implicades i que tothom rema cap a la mateixa direcció i això és molt important. També sabem que no solucionarà tots els problemes aquesta actuació. És una millora més i que, a més, pot ser una primera fase de més actuacions, com ja apuntava el Fernando. El projecte, una mica el projecte, com he dit, està redactat o l'ha encarregat Diputació de Barcelona. Estem parlant d'un projecte de 15 quilowatts pic de producció, 46 panells de 320 watts sobre projecte, estem parlant de 14,8 kilowatts. En aquest cas estem parlant d'uns 0,8 watts per pis, estem parlant que hi ha 17 comptadors, però el comunitari és molt petit, no hi ha sensor, només és pels llums que hi pugui haver a les escales. Aquí veieu una mica la distribució de les plaques previstes a la teulada,
cara sud i oest de l'edifici. S'instal·larà un sistema de monitorització i control remot per fer-ne el seguiment, que en principi està previst que es faci des de l'agència. El cost previst de projecte estem parlant d'uns 31.600 euros, la previsió que hi havia, però, com deia en Fernando, ja estem en fase de contractació i ofertes de les empreses i tenim una de les ofertes, tenim diverses ofertes que estan a l'entorn dels 21.000 euros. Per tant, tindrem un estalvi sobre el projecte previst i aquí es faran noves actuacions, com ja apuntava Fernando. La previsió és fer un repartiment de les produccions de forma fixa per tots els usuaris. El funcionament o la instal·lació, aquí es preveu fer una connexió de xarxa interior al comptador comunitari. Aquest comptador serà el que tindrà un autoconsum directe i el sobrant s'abocarà a la xarxa. Els excedents que hi hagi es repartiran de forma horària i en perfils fixes als diferents pisos. I cada beneficiari consumidor s'aprofitarà de l'autoconsum que pugui tenir a l'horari concret i després, a més, la part d'excedents que li correspongui segons el perfil fix, que de moment, al no disposar de tots els perfils dels usuaris, aquí s'ha optat per repartir de forma lineal per cada un dels blocs de pisos, encara que hi hagi pisos més grans i més petits. Però per fer-ho de forma pràctica, de moment s'ha optat per aquesta opció. Fases de documentació. Actualment estem en fase d'adjudicació. Es preveien, el nostre cronograma preveien que el mes d'abril ja estiguéssim instal·lant les plaques, però com tots sabem la situació que tenim a dia d'avui s'ha pogut paralitzar. A partir d'avui s'obre el procés s'obren els terminis de contractació del sector públic, per tant entenem que a partir d'ara podrem començar a contractar, bueno, Incasòl podrà començar a contractar i podrem executar la instal·lació. Al principi, l'empresa haurà d'executar l'obra i legalitzar-la partit de fins a 15 quilowatts. Haurem de signar un document amb els acords de criteris de repartiment entre productor i consumidors. Aquí sí que val a dir que tant Diputació com l'agència com Incasòl haurem de ser-hi a sobre, haurem d'estar ajudar aquests usuaris. Estem parlant de famílies, en molts casos, no tenen coneixement de com funciona tot això i, per tant, aquí l'administració haurà de ser-hi per preparar tota aquesta documentació, explicar-los i acompanyar-los fins a l'últim moment. Enviar l'acord a la distribuïdora, enviament de cada particular de l'acord a la comercialitzadora i, finalment, signar els nous contractes amb autoconsum i excedents amb cada una de les comercialitzadores. A més, una de les coses que hi havia previstes era fer una xerrada i presentació del projecte als veïns. Als veïns ja se'ls va donar una petita pinzellada un dia que vam estar per allà prenent mides i veient, però hi havia previst el mes d'abril fer una xerrada als veïns, acompanyats amb l'Ajuntament, Incasòl i l'empresa que ha sortit, que sigui l'adjudicatària. Això s'ha posposat, veurem quan. Però la idea és explicar-los bé als veïns tot això i abans de començar les obres que entenguin el que anem a fer. L'execució de l'obra i, sobretot, com deia, un acompanyament des de l'ALEO, l'Agència, la Diputació i Incasòl, tant per preparar la documentació com per posteriori. Control i seguiment de l'agència de la instal·lació. Els resultats previstos, segons el projecte, estem parlant d'una producció aproximada d'uns 19.200 kWh. Previsió de que l'autoconsum directe al comptador comunitari sigui d'uns 420 kWh a any. Ja us he dit que no hi ha aquest comptador, és molt petit. Per tant, estem parlant d'uns excedents a repartir entre els veïns, alguns en forma d'autoconsum directe horari i les altres, la majoria, segurament, de moment seran compensació. Per tant, estem parlant que cada veí tindrà un autoconsum de 1.170 kWh a any. Un estalvi econòmic, si fos en forma de compensació, que serà més alt, seria uns 60 euros. Aquí, els perfils que hem auditat i que tenim, estem parlant de consums entre 3.000, 4.000 i alguns de 5.000 kWh. Elèctrica i, per tant, es podrà portar entre autoconsum i compensació un 25% de la demanda per veí. Això són uns càlculs que veurem, a veure, si són càlculs teòrics, veurem en què acaben sent. Els estalvis previstos per cada un dels usuaris o de cada pis estan entre els 70 i els 140 euros per habitatge. Els reptes, una mica, hi ha els reptes exposats també des de Barcelona, és a dir, explicació del sistema als usuaris, dels reptes importants que tenim, i també adaptar la forma de consumir d'aquests usuaris a l'autoconsum. Tenim moltes realitats, tenim 16 pisos i, per tant, veurem, hi haurà forces que segurament es podran adaptar
al consum energètic, a la producció de la instal·lació. Legalització i comunicació a totes les comercialitzadores. A veure, tots aquests tràmits que a dia d'avui ja sembla que estiguin fent. A veure, terminis, fins on podem arribar i, o quant temps triguem a tenir-ho tot en marxa. Seguiment de l'estatació i del seu aprofitament. Aquí ja, com hem dit, ja ha previst monitorització i, per tant, des de l'agència, de moment, intentarem anar fent el seguiment de les produccions, dels consums dels veïns i a veure com funciona, si es donen resultats previstos. El manteniment de la instal·lació també és un tema a tenir en compte. I també compartir l'experiència i replicar-la. Ampliació futura, també és, com dèiem, aquí hi ha estalvis en el projecte. Entenem que podrem fer més millores en els blocs de pisos, però a més també ens queda encara... Si els resultats i tot són òptims, potser podem optar o pensar en una segona fase, ja sigui per l'Incasol, l'Ajuntament, que sigui. I fins aquí la meva presentació. Gràcies. Si et sembla, Gil, que et quedes, que tenim un parell de preguntes. Comencem per les teves i així aprofitem que et tenim amb veu i imatge. Preguntàvem per aquí si tenies, bueno, com s'explicava la baixa del 33,5% respecte al projecte de Sant Julià de Vilatorta, el tema de la coberta, que es veia en alguna foto com sense reforma, si això podia ser algun focus de problemes futurs, i si podies aclarir de nou el tema de l'amortització, que per aquí comentàvem pel xat que semblava força elevada, llavors simplement un aclariment per veure si estava ben entès el que comentaves. El punt de la baixa, realment hem rebut quatre, hem demanat quatre ofertes pel projecte. Totes han sigut força diferents. Estem parlant d'una baixa d'un 30, entorn del 30%, és elevada. Sí que és veritat que en el projecte es va dir a l'equip redactor que no l'ajustessin molt, que era un projecte nou, que volíem assegurar que totes les partides hi fossin i que per tant, segurament el projecte, el preu és més alt del que realment té el cost de la instal·lació, però ja ho vam preveure així i ja vam treballar en aquest camp. És a dir, es preveia que el projecte no hi faltés res, és a dir, no volíem tenir un projecte que hi faltés alguna cosa i, a més, és una mica la sensació que estem tenint amb altres projectes, no tant amb autoconsum compartit, però sí amb municipals, i és que el preu d'execució realment en els últims mesos està baixant moltíssim. S'estan fent moltes obres, les plaques continuen baixant el preu i ens estem trobant això, que projectes que havíem redactat fa un any o dos, a dia d'avui ja el preu ha baixat, potser no un 30%, com en aquest cas, però sí que les baixes són importants. En el cas de la teulada, perdona Marta, no he entès la pregunta? No et sento, Marta. Perdó, que es veia en alguna foto com que potser la coberta no estava prou reformada, si això podia tenir algun problema futur pel que fa, suposo, a la instal·lació. En principi, la teulada està acabada, és d'estructura metàl·lica i per sota té una zona on es podrà collar les plaques per sota i no ha de donar cap mena de problema. Si es va fer la visita d'obres amb l'enginyeria i així. I l'última era... L'amortització. Podies fer un comentari. Sí que és veritat, és a dir, és veritat que quan anem a autoconsum compartit, aquí els valors que estem treballant que hi haurà molta compensació. Veurem, si podem adaptar molt l'autoconsum directe dels veïns, els estalvis seran més grans. I aquí jugarà molt aquest paper. Els números que hem presentat aquí, que heu vist sobre el projecte, aquells gairebé 60 euros d'estalvi per veí, és si només compensen. És a dir, per dir-ho d'una manera, és que el veí no aprofita les hores de sol gens i per tant, són uns estalvis que jo crec que no seran reals. En aquest cas, els usuaris d'aquests pisos, molts dels usuaris aprofitaran l'autoconsum i crec que els estalvis seran més grans. Però sí que és veritat que avui encara l'amortització és a un llarg plaç. A part de l'amortització, es busca millores en aquests usuaris que ja fa anys que es demana. Merci. Fernando, ara, si et sembla, t'activarem el micròfon. Hi havia una pregunta per tu d'avui i una d'ahir, i així, si et sembla, pots respondre les dues. La primera, respecte a la presentació d'avui, pregunten com vau vehicular de cara a tresoreria, intervenció, reconvertir un estalvi en una partida
d'inversió, no? L'estalvi en subministrament en una partida d'inversió, si podies aclarir-ho això. I després d'ahir, de la sessió d'ahir, hi havia inquietud o interès en conèixer què s'estava fent, si s'estava fent alguna instal·lació amb unificació de comptadors. I si pots comentar aquests dos punts, gràcies. Bé, el que fa al tema de tresoreria em sap molt de greu, però no tinc ni idea. La veritat és que no sé com s'ha articulat això. Segur que hi ha manera fàcil, vull dir que no ens han posat cap problema, que jo sàpiga, però sento dir-vos que no ho sé. El que sí puc fer és, ja preguntaré al Servei Econòmic com s'ha resolt això i, en tot cas, doncs, us ho faig arribar perquè pugueu difondre-ho. Però jo no us ho puc respondre, ho sento. Respecte al tema dels comptadors, bé, us puc explicar una mica el que ens està passant a nosaltres, el que ens ha passat i les intencions que hi ha. És a dir, nosaltres ja portem molts anys intentant fer el comptador únic en les nostres promocions. Les negociacions que hem anat fent amb la Direcció General d'Energia han sigut llums i ombres. Per una banda, sí, que està molt bé i que interessa, però per una altra, la llei és la llei i no es pot fer res. L'únic que ens van oferir era la possibilitat de fer-ho sempre i quan complís tres condicions. Una, que fos de titularitat pública, l'edifici. Una altra, que fos de règim de propietat vertical, de lloguer. I la tercera, la que és més bèstia, perquè les altres dues ho tindríem molt bé per fer-les en totes les nostres promocions, és que no fos d'habitatges. Això és bomba total. Llavors, vam dir, doncs com a mínim intentarem començar per les que podem justificar que no són habitatges en si, que de fet sí que són, però tema de joves del seu dia, temes de joves i temes de gent gran. Vam fer un projecte europeu en el qual vam presentar dues promocions en les quals intentaríem fer el del comptador únic, i la curiositat va ser que en una d'elles, a Taradell, va ser possible, hi ha un comptador únic, però en canvi un edifici amb les mateixes condicions exactament idèntiques a Barcelona, doncs no va ser possible, no ens han deixat fer-ho. I són idèntics. La llei diu que en principi hauríem d'haver pogut, però la distribuïdora no li ha donat la gana. Ja us podeu imaginar quina distribuïdora és. La de Taradell és una de la zona, evidentment molt més oberta i a més amb una intencionalitat pro sostenibilitat i pro eficiència declarada, i en canvi l'altra, no. Llavors, estem amb això, estem lluitant amb la Direcció General d'Energia per tal de buscar la via perquè es pugui estendre a la totalitat dels edificis, com a mínim, de lloguer, de titularitat pública, però d'habitatge també. Gràcies, Fernando. Dono també la paraula a la Irma, que expliquin pel que fa a unificació de comptadors quins avanços o que han estat treballant des de l'Ajuntament de Barcelona. Irma? Hola. Ui, se't sent com molt tallada. Ara bé, a veure. Sí, se't sent. Sí? Mm. Vale. Nosaltres, com he comentat abans, un dels casos que hem analitzat és precisament el plantejar comptador 1. Plantejar des de zero, com a edifici nou. Aleshores, aquí sí que és un edifici que és una mica especial, que potser és el que comentava el Fernando. No, és un edifici d'habitatges, és un edifici dotacional que per gent gran, que és més aviat el concepte residència. Vale? Aleshores, en aquest sentit, nosaltres sí que hem pogut fer la sol·licitud de comptador 1 i en principi ens han acceptat. Ara, clar, no hem avançat tant, diguéssim, estem en període de construcció, s'ha fet la sol·licitud i no ens han posat problemes. Sí que ens van insistir en que un edifici d'habitatge... com aquesta, que amb dependències, no?
tipus més dotacional, més tipus residència, no ens van posar problemes inicialment. Ja veurem com avancem. I aquest és el plantejament que tenim. Nosaltres, com us explicava, dos dels casos ho preveiem amb multicomptador, és a dir, una instal·lació fotovoltaica que alimenta N comptadors. En un cas hi ha 54 habitatges i un local, i en l'altre són, a veure, i en l'altre són 47 habitatges i també locals. I en canvi, en el cas de l'edifici de Puigcerdà, plantegem un comptador únic per totes les unitats, per totes les dependències. I no sé, vull dir que en principi a nosaltres no ens han dit, no ens han posat problemes encara. Irma, pregunten per aquí també si als habitatges de la Borda es va permetre l'unificació de comptadors. Sembla que no, al final no. També es va sol·licitar, però al final els hi van denegar. També recordar que al xat, doncs, per exemple, la Carme ha compartit la guia de passa de l'energia, on hi ha exemples respecte a la pregunta que es li formulava al Fernando sobre com passar, com reconvertir l'estalvi en subministrament, no? L'estalvi en energia en una partida d'inversió. Doncs teniu l'enllaç a la web que el facilita la Carme. Gràcies, Carme. I una última pregunta pel Juli. Si teniu algun projecte construït amb el REP 2019, si plantegeu fer monitorització en aquests edificis per a comprovar consum, si pots donar una mica més de detall. No sé si tens el micro activat, Juli. Sí, ara em sentiu? Sí. Doncs, bueno, a la primera pregunta dic que no, que encara no tenim un projecte que hagi estat tramitat sota protocol REP construït, perquè bé, a dia d'avui, doncs de la relació de l'última taula que he mostrat, tots estan en fase de tancament de projecte executiu i per licitar obres. Però dir que el protocol REP mateix ja contempla paràmetres de monitoratge a nivell global d'edifici. I, per tant, de totes aquelles instal·lacions que tinguem en l'edifici, hem de extreure paràmetres globals i enviar-los a la plataforma Sentilo de Barcelona, que podem visualitzar a través de la plataforma d'edificis municipals que diguéssim, gestiona l'Agència de l'Energia. I això refereix, doncs, de la fotovoltaica, doncs, avaluar la generació neta, d'energia, avaluar el consum d'equipaments, en aquest cas ens estaríem referint a serveis comuns, i després avaluar qualsevol consum centralitzat que pugui haver de calefacció, aigua calenta, etcètera, etcètera. El que sí que vull dir és que els projectes en col·laboració amb l'agència, tot i que no estan, diguéssim, tramitats sota REP, en el monitoratge d'aquests casos sí que s'ha anat una mica més enllà i, diguéssim, monitoritzarem el consum individual de cada habitatge, és a dir, després del comptador de companyia de cada habitatge hi haurà un comptador parcial d'energia elèctrica que ens donarà la lectura del consum de cada habitatge i, per tant, podrem fer un balanç molt més acurat de tot el que és l'aprofitament, l'autoconsum instantani o la compensació de tot el bloc d'habitatges. Merci, Juli. Hi ha una pregunta, potser doncs, una mica per tots, no? Si pel que fa a autoconsum en llars en situació de vulnerabilitat, si sabeu si tenir contracte d'autoconsum amb excedents limitarà o no l'accés a ser beneficiari al bo social. No sé si Gil o Irma o Juli teniu alguna informació. Jo ho desconec. No sé si el Real Decret alguna qüestió sobre això. Ho desconec, em sap greu. Gil, tu no sé si teniu... Tampoc ho tinc clar, és a dir, sé que... O sigui, entenc que ho preveuen perquè la PVPC preveu l'autoconsum a través de la PVPC. Per tant, entenc que si no està executat, si no es pot fer ara, deu estar previst en un futur, perquè a través de la PVPC pots veure la previsió de preus de compensació amb la PVPC. I el bo social sempre ha anat lligat a la PVPC, d'aquesta tarifa.
Jo ho entenia igual, però bueno, en tot cas ens assegurarem. Sí. Jo vaig fer la consulta a Hola Luz, en concret, van tenir una xerrada i em van plantejar que ells ho estaven fent per iniciativa pròpia, però que en realitat podrien no fer-ho. Amb la qual cosa, no ho sé. No ho sé si realment és obligatori o no. Però en principi ells deien que ells ho continuaven fent, però sense tenir l'obligació de fer-ho. Bueno, en tot cas, es pot fer la consulta, doncs, i intentem donar resposta amb el retorn d'aquestes sessions. Doncs, si us sembla, donem per tancat les tres sessions virtuals, no?, que responien a una única sessió presencial que haguéssim fet. Per part nostra, doncs, agrair-vos la vostra participació i esperem que haguem estat a l'alçada del repte tècnic, no?, del traspàs d'aquestes sessions en virtual. I dono la paraula a l'Enric perquè tanqui formalment la sessió. Gràcies. Molt bé. Em sentiu, Marta? Sí. Molt bé, doncs escolteu, primer de tot agraïment a Ecoserveis, a la Marta, a l'Adrià, a tot l'equip, perquè heu fet molt bona feina i jo crec que en principi tot ha funcionat bé. Sempre hi ha alguna cosa que n'hem d'aprendre, però per ser el primer cop ho hem fet molt bé. Moltes gràcies. Recordar-vos això, tindreu en breu tindreu totes les sessions enregistrades i de nou agrair-vos l'assistència i la participació tots plegats a través del xat. Si hi ha alguna pregunta que queda pendent, ja també la respondrem amb la relatoria que farem, perquè, per exemple, IDAE ens envia alguna informació més complementària sobre coses que vam parlar dimarts, alguna cosa que pugui sortir, doncs la inclourem com a respostes a la relatoria. I res més, ens posem a treballar ja per la proper cicle o paquet de seminari que teníem previst de cara al juny. Ja en breu us enviem informació a través de les vostres comptes de correus electrònics. Gràcies i cuideu-vos. Fins aviat.